Lo que me gusta es que cuando yo oigo una música no puedo evitar de ponerme a bailar en la habitación, en el terrado, aquí en teatro. Es una cosa que, lo que dicen mis compañeros, que soy un crack. Digo, no, a ver, no hago clase, nada, lo he aprendido yo solo. És un projecte que funciona a tots els nivells, diguem, perquè el teatre és alguna cosa que va bé per tothom. Les obres que fem són de creació, és a dir, que és un vestit a mida fet de cadascú, jo tinc una idea, i a partir d'aquí, amb improvisacions, anem desenvolupant l'obra fins que surt una obra que també és d'ells, perquè en el moment d'improvisar cadascú treu de dintre seu el que ha entès del que jo proposo, o el que li agrada, i per tant l'obra és de tots. Això de teatre, això de teràpia em va anar molt bé. A més, ja fa 10 anys que faig... 11 que estic fent teatre i, bueno, cada any anem evolucionant molt el teatre i anem aprenent més i cada any és més difícil. Cançó número 1. Covards, covards! A mi el que més gratificant és quan tu vas a un lloc que no coneixen, que és gent normal, entre cometes, i que ens ve a veure i que acaba l'obra i continua aplaudint, no se'n va... Mira, estic parlant i tinc els cabells que se m'estan... Els pèls de punta, això és maco, perquè no venen ni perquè tenen discapacitat, ni perquè treballen a Femarec, sinó venen a veure teatre. Això és el que fem, teatre. El grup de teatre social Femarec ens presenta el seu nou espectacle a Sant Cugat, El discret encant de la gàbia. Dirigida i escrita per Glòria Rognoni, aquesta obra ens parla amb gran humor de l'acceptació, de la superació i de com la realitat es transforma segons els ulls de qui l'observa. L'humor de minoria absoluta es combina amb l'experiència teatral de Degoll de Gom en La família irreal, el musical. Els Borbons de Polònia protagonitzen aquesta comèdia boja i irreverent on la sàtira i la ironia donen pas a números musicals. Jo no sóc gens manca. Nixtus Simona és un monòleg escrit pel jove dramaturg Albert Pijuan que posa sobre l'escenari les reflexions d'una nena amb limitacions mentals. La protagonista és Aina Calpe i es pot veure a la Sala Àtrium de Barcelona. Casa meu no és cap